Enguany anem a tindre unes festes de la Puríssima, podem dir que diferents. Ja fa anys que no fa massa fred, però enguany, tot i que baixaran les temperatures, l'oratge serà estable. Divendres, fins i tot les temperatures podran arrapar, tocar els 20 graus, amb un dia que començarà amb presència d'alguns núvols. Podria escapar-se alguna goteta, però està previst que a mig matí el mestral s'emporta els núvols, lluïsca el sol i les temperatures encara reviscolen una miqueta. I el cap de setmana es presenta estable i assolellat. Dissabte de matí, sol, bona visibilitat, temperatures a la baixa, tant les mínimes com les màximes, i diumenge ambient ben fresquet de matí, perquè l'anticicló abraçarà tota la Comunitat Valenciana, fent que encalmi el vent, que bufe de xaloc, fluixet, i això de seguida es traduirà en temperatures més baixes per la nit i suaus, però fresquetes al centre del dia, temperatures que pensem que a migdia, primera hora de vesprada, no passaran des de 7 o dels 18 graus.